Esquerra Republicana de Catalunya de Calella som un equip, la força de l'equip, un equip de persones amb ganes de treballar per la ciutat i transformar-la. Ens mou la voluntat de treballar per la cosa pública. No busquem ni reconeixements ni protagonismes personals. Tenim vocació de servei públic. Volem una ciutat que no margini la joventut i la deixi expressar-se lliurement. Treballem escoltant i no imposant, des de la humilitat, sense arrogància, fomentant la participació ciutadana i fugint de personalismes, fent pinya i no menyspreant. Som dialogants, humans, i sabem que les persones tenen criteri i, per tant, tractarem a tothom d'igual a igual. Nosaltres treballem junts per Calella. Treballarem per Calella amb honestedat. Tenim ganes de dedicar uns anys de la nostra vida a la política per millorar la nostra ciutat. Amb la Cristina al capdavant ho aconseguirem. Esquerra som un partit que volem escoltar. Volem fer la ciutat entre tots i per tots. Volem que tothom se senti còmode i trobi el seu lloc. És per això que volem participació. Volem fomentar una bona cultura participativa, incloent a tothom en la presa de decisions. Com a societat penso que no podem renunciar a la transparència, bàsicament per 3 raons. La primera, perquè la gent que es dedica a la política no ha de tenir res a amagar. La segona, perquè és una porta d'entrada a la participació ciutadana. I la tercera, perquè és un antídot contra les corrupteles i contra la corrupció. La Cristina ho té clar. Les persones són i seran la prioritat en la seva actuació a l'Ajuntament. Una educació de qualitat, una sanitat pública també de qualitat i tot el que calgui per millorar la cohesió social a la ciutat. Tothom que hi vivim, tots, hem de tenir les mateixes oportunitats. I això ho té clar. Calella rep molts visitants que la gaudeixen de forma esporàdica, però pren sentit gràcies a tots aquells que la fem viva cada dia. La Cristina té clar que Calella no tanca fora de temporada. Per una Calella justa, suprema, neta, transparent, sense perjudicis i on els valors republicans siguin la nostra ensenya. En aquests moments, Catalunya està escrivint una pàgina més de la seva història, una pàgina que ens ha de portar fins a la independència d'aquest nou país. Però abans, tots estem cridats a les municipals. A Calella, la Cristina ha sabut envoltar-se d'un gran grup de persones i transmetre'ns les ganes i la il·lusió per treballar per la nostra ciutat. Des d'Esquerra Calella, prioritzarem les persones per damunt de tot, la seva salut i el seu benestar, i els farem partíceps de les grans decisions de ciutat. El 24 de maig, tots junts per Calella. Volem governar per transformar la ciutat. Volem una ciutat pensada i feta entre tots i per a tothom. Una ciutat cohesionada, on tothom pugui dir-hi la seva. Junts per Calella.